Aristòtil, dins de l'obra Ètica Nicòmac, ens parla dels diferents tipus de saber. Segons ell, n'hi ha 3: el saber teòric, el saber pràctic i el saber productiu. Seguint aquesta divisió, a grans trets, podríem dir que la filosofia occidental ha reflexionat sobre problemàtiques relacionades amb els primers 2 tipus. Dins del saber teòric hi trobem totes les teories metafísiques que intenten explicar la realitat, que descriuen què són o com són les coses. Es preocupen d'allò que és, del ser. En canvi, en el saber pràctic hi trobem les teories ètiques, perquè comprèn l'àmbit dels afers humans. Del que es tracta és de cercar l'arrel i la justificació de les normes, dels deures morals. Es preocupen d'allò que ha de ser. La fal·làcia naturalista fa referència a un encreuament entre aquests 2 tipus de sabers. El primer en parlar d'aquesta problemàtica va ser Hume, tot i que la denominació és posterior a la seva aportació. Segons Hume, la major part de sistemes morals estan basats en un error. Comencen amb la descripció d'un fet, amb l'observació d'un comportament habitual, i a través d'aquest en deriven les normes morals. Els fets i els deures o normes morals són coses diferents, pertanyen a àmbits diferents del coneixement, i per Hume no podem utilitzar els primers per justificar els segons. Seguint el raonament de Hume, More, uns segles més tard, va desenvolupar més en profunditat aquesta qüestió dins del seu llibre Principia Ethica. Segons ell, la fal·làcia naturalista succeeix quan un filòsof intenta definir allò bo, que és un concepte ètic, mitjançant característiques naturals, del tipus plaent, desitjable, etc. Els termes ètics no són equiparables a propietats naturals i, si intentem establir una correlació entre aquests, caiem en la fal·làcia naturalista. Quin tipus de teories incorren en aquesta fal·làcia? Moltes. Les que ho fan de forma més clara són les ètiques teleològiques, finalistes. Aristòtil, per exemple, defensava que com que la naturalesa humana consisteix a buscar la felicitat, l'ètica s'hi ha de basar i la virtut, precisament, es troba en els actes que ens apropen a aquesta finalitat. Epicur, per la seva banda, ens deia que en la mesura que el plaer i la felicitat són un objectiu de tots els éssers humans, un fet, l'ètica i la filosofia han de procurar trobar la manera de fer-les més accessibles. En la mateixa línia que les anteriors, l'utilitarisme de Bentham o de Stuart Mill és naturalista, perquè sosté que allò bo és el plaer, la utilitat, i que per aquest motiu els hem de perseguir. Aquestes 3 teories segueixen el mateix esquema. Del ser en treuen l'haver de ser. Les prescripcions morals estan fonamentades en la naturalesa d'una realitat, en la seva descripció. És en aquest salt que es produeix la fal·làcia. I, si reflexionem una mica, veurem que aquesta confusió també és i ha estat present en nombroses creences corrents. Però abans d'analitzar això, hem de fer una precisió. Sovint, les idees que cauen en la fal·làcia naturalista també ho fan en una altra fal·làcia lògica molt semblant. L'apel·lació a la naturalesa. Aquest tipus de sofisme apareix quan algú intenta derivar propietats positives o negatives d'alguna cosa a partir de la seva naturalitat. L'esquema que segueix és: X és natural. Aleshores, X és bo, superior, millor o qualsevol qualitat positiva. I a la inversa, X no és natural, aleshores X és inferior, dolent, etc. Amb tot això en ment, podem identificar creences o idees comunes que cometin aquesta segona fal·làcia? Per saber-ho, hem de pensar si algun cop s'ha considerat que una cosa, pel fet de ser natural, és inherentment bona o, per contra, que és dolenta perquè és antinatural. Només que reflexionem una mica sobre el tema, veurem que aquest tipus d'argument s'ha aplicat en múltiples ocasions. Per exemple, en el plantejament de conviccions que intenten legitimar l'homofòbia.
Quan algú diu que l'homosexualitat és antinatural, sol voler dir que és dolenta. O també en les creences que recolzen el masclisme o la misogínia. En moltes societats, les dones han tingut menys drets pel fet de ser considerades naturalment inferior als homes. Per raons similars, la xenofòbia sovint s'ha justificat a través de la suposada superioritat natural d'un col·lectiu determinat. Si ho pensem bé, tots aquests exemples incorren, de fet, en les dues fal·làcies. Barregen dos tipus de sabers diferents i recorren a la naturalesa per justificar els valors defensats. Només per això ja els podem considerar sofismes. Però, de fet, encara podem portar la crítica una mica més enllà. I és que, en múltiples ocasions, la mateixa definició de naturalesa o naturalitat és, ja d'entrada, qüestionable, perquè més que arguments, apel·la a creences infundades i a prejudicis. Podem estar segurs que l'homosexualitat és realment antinatural o que les dones o els estrangers són, de fet, naturalment inferiors? Què en penseu vosaltres? I amb això hem acabat l'explicació de la fal·làcia naturalista.